El director de les àrees bàsiques de Salut d'Olot i Besalú, Josep Lluís Nicolau, fa un balanç positiu de la feina realitzada als centres d'atenció primària durant l'estiu. Tot i l'augment de la feina a causa de la Covid i el fet que el personal sanitari hagués de realitzar vacances, assegura que han complert l'objectiu i afirma que estan preparats per a la tardor, que es preveu complicada. Benvinguts a les notícies. Nicolau demana responsabilitat als ciutadans a l'hora d'utilitzar els serveis i fer consultes de cares, com dèiem, a la tardor, en què també farà acte de presència el virus de la grip. Per tant, la població ha de ser conscient de que la situació és complicada, de que això no ha passat, al contrari, que ara torna a venir una època més difícil i que realment hem d'anar al metge i hem de consultar per les coses que realment requereixin d'aquesta atenció. Aquesta és la nostra principal notícia del dia, però l'edició ens porta altres notícies que avancem al sumari. L'Ajuntament d'Olot ha publicat la guia d'activitats extraescolars 5PM, enguany en un format digital. Per aquest nou curs es preveuen una seixantena d'activitats de temàtiques diverses. Adrià Ortega pren el relleu de Moi Dubé al capdavant del futbol femení de la Unió Esportiva Olot, amb l'objectiu de dotar les jugadores d'un sistema de joc. També vol enfortir una estructura que assegura haver trobat molt ben consolidada. Aquest dissabte torna l'aplec de la sardana a Olot, enguany a la plaça de Braus i amb totes les mesures de seguretat. Serà una audició de sardanes per gaudir des de la graderia. Anem a veure quina és la situació de la pandèmia a la Garrotxa a dia d'avui amb les dades acumulades en els 7 darrers dies registrats pel Departament de Salut. El risc de brot ha baixat a la Garrotxa en els últims dies. Segons dades de Salut, entre el 23 i el 29 d'agost, l'índex es troba a un nivell moderat de risc, amb 86,75 punts. En total, 25 de les 397 PCRs fetes a la Garrotxa han donat positiu i no hi ha hagut cap ingrés hospitalari en unitats de cures intensives ni tampoc cap defunció per la Covid-19. La comarca és en aquests moments la segona on el risc és més baix, a la regió sanitària de Girona, per darrere de l'Alt Empordà. La taxa de reproducció del virus és inferior a 1 en aquests moments, 0,92. A nivell català, el risc de rebrot és encara molt alt, amb un índex del 185,07. El director de les àrees bàsiques de Salut d'Olot i de Besalú, Josep Lluís Nicolau, ha fet un balanç positiu de l'atenció sanitària als centres d'atenció primària d'Olot i de Besalú durant l'estiu, davant la pandèmia, tenint en compte les vacances del personal sanitari. Adverteix, però, que cal seguir extremant les mesures de protecció de cares a aquesta tardor. Balanç positiu de l'estiu, el que fa el director de les àrees bàsiques de Salut d'Olot i Besalú, Josep Lluís Nicolau. Pel que fa a l'atenció donada als pacients, Nicolau creu que han sabut gestionar bé la feina afegida que ha comportat la Covid, juntament amb el fet que el personal sanitari hagi realitzat vacances. Entre Olot i Besalú aglutinen al voltant d'un centenar de treballadors. Afrontàvem l'estiu de manera complicada. Primer, pel tenir que combinar. Anar augmentant una miqueta l'activitat que havíem deixat estancada durant tot el confinament, però combinant-ho amb encara els circuits de respiratori per poder contenir la malaltia. A nivell d'equip ha implicat una feina molt gran pels que es quedaven treballant, és a dir, han anat desbordats, però hem pogut complir una miqueta l'objectiu. Davant la possible situació que es pot presentar de cares a la tardor, Nicolau creu que els CAPs estan més preparats respecte a la primera onada, però els preocupa especialment com es desenvoluparà el virus de la grip enguany. Estem més ben preparats que quan vam agafar la onada primera, el confinament. Ara, en aquest moment, tenim la sort que ja sabem a què ens enfrontem. Tenim els nostres circuits, tenim el material, tenim moltes més proves per fer. El que passa és que ara ve una època complicada per quin motiu? Perquè ara també vindrà la grip, vindran més mals de coll, vindran més refredats i sobretot la temuda grip, que no sabem com serà aquest any, i això ens complicarà molt les coses. I això és ara una de les pors que tenim, no? Durant l'estiu, una de les tasques principals dels CAPs ha estat la detecció de casos, a més de seguir els contactes d'aquests possibles positius. De cara als propers mesos, Nicolau creu que s'ha de seguir prioritzant la Covid a les diferents àrees bàsiques. Hem de continuar
sabent que tenim que prioritzar les patologies que realment són urgents per venir, el que no es pot esperar. I tot allò que siguin controls crònics, que estem bé, que no tenen cap urgència, que es poden demorar, continuar-ho demorant. I per tant, la població ha de ser conscient de que per més que nosaltres intentem fer, la nostra capacitat de treball és limitada. Pel que sí ja es preparen és per un pla d'actuació més ràpid, ja no només en residències geriàtriques, sinó també de cara a possibles rebrots localitzats, pensant també en la tornada a les escoles. I ens estem preparant per tenir el mecanisme, l'estructura muntada, perquè en cas de que tinguem que fer proves en aquests centres amb rapidesa puguem donar aquesta resposta. De la mateixa manera que no podem descartar que no tinguem algun brot comunitari, no?, que sigui d'elevat nombre de persones o d'un elevat nombre de contagis i que tinguem que dur a terme PCRs a comunitats de veïns. Davant aquesta situació, la Garrotxa continua amb risc important de contagi. L'Ajuntament d'Olot ja ha publicat la guia d'activitats extraescolars 5PM, enguany en format digital. Per aquest nou curs, marcat per la Covid-19, es preveuen una seixantena d'activitats de temàtiques diverses. L'Ajuntament d'Olot ha posat a disposició dels pares i mares de la ciutat la 8a edició de la guia d'activitats extraescolars 5PM per al curs 2020-2021. Enguany, l'edició passa del paper al format digital. A través de la pàgina web guia5pm.com s'ofereix bona part de l'oferta extraescolar pública i privada de la ciutat. La nova plataforma web disposa d'un cercador organitzat per edats, tipologia d'activitats i horari, facilitant-ne així la cerca. L'objectiu principal és això, és facilitar que les famílies puguin decidir fàcilment quines activitats extraescolars volen per als seus fills, ells i els mateixos fills, així com donar visibilitat a totes aquelles empreses i entitats que ofereixen activitats extraescolars. Aquest any són més d'una seixantena de propostes per a infants i joves que compten amb la participació d'una cinquantena d'empreses i entitats. Engloba una gran varietat de temàtiques, des de les arts escèniques i la dansa, fins a la robòtica, els esports o els idiomes, entre molts altres. Cal recordar que la guia continua oberta a tothom que ofereixi aquestes activitats extraescolars a Olot i, a més, aquest any és totalment gratuït. També aquest any engeguem tot un pla de dinamització i comunicació per totes aquestes empreses que surtin en aquesta plataforma. Aquests dies els hem estat explicant la resolució provisional del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya als diferents municipis de la Garrotxa. 5 municipis de la comarca han obtingut la màxima concessió d'aquest pla de subvencions. Ridaura, Santa Pau, Les Planes d'Hostoles, Sant Feliu de Pallerols i Argelaguer han aconseguit les concessions més altes atorgades a la Garrotxa del nou Pla Únic d'Obres i Serveis, que són de 370.000 euros per municipi. Nosaltres vam presentar dos actuacions, perdó, al Pla d'Obres i Serveis, amb les dues línies, molt contents perquè ens han donat el màxim que podíem optar, que eren 250.000 euros per una línia de subvenció i 120 per l'altra línia. Nosaltres esperàvem el POSC amb candeletes i amb ganes de que ens sortís bé com ha sortit, no? Que ens han donat uns quants cèntims. Era imprescindible. Nosaltres tenim unes instal·lacions que són les primeres que es van fer i han quedat obsoletes. L'Ajuntament de Ridaura havia dedicat la sol·licitud del nou Pla Únic d'Obres i Serveis per a la millora de la part superior de les antigues escoles amb la incorporació de 3 sales, una per gent jove, una altra per gent gran i una última destinada a les entitats. La resta es destinarà a la reforma de l'edifici del centre cívic. Adequar la normativa actual i posar-lo en servei, incorporant les necessitats actuals del municipi en l'edifici. L'equip de govern de Santa Pau, d'altra banda, va dedicar la sol·licitud per la creació del centre de recursos per a la gent gran a Can Torra. Argelaguer, en canvi, optarà per continuar les obres que es van fer al barri vell, més concretament al carrer del Parés, al carrer de la plaça Generalitat, al carrer Càssies i la plaça Sant Damas. Des de les Llosses, al Ripollès, fan un bon balanç de les restriccions que s'han aplicat aquest estiu a la Riera de Merlès. Tot i això, matisen que calen algunes millores, com la reintroducció de la figura de l'informador. Una de les principals mesures que s'han pres és la prohibició del bany davant la Covid-19.
La Riera de Merlès també ha patit les restriccions relacionades amb la Covid-19. Com que el paratge ja fa temps que té problemes de massificacions, aquest estiu s'ha prohibit el bany per evitar contagis de coronavirus i s'hi han incorporat dos vigilants durant caps de setmana i festius. Una solució a la qual les Llosses va donar suport, ja que la Riera és on es troba l'estació de cloració que garanteix que l'aigua sigui potable pels veïns. La regulació també va comptar amb el vistiplau de 8 localitats d'entre el Ripollès, Osona, Bages i Berguedà. Se'n fa una bona valoració, tot i que s'han d'incorporar millores. Cal puntualitzar que hi ha molta feina a fer perquè no és la solució definitiva, ni molt menys, i també doncs, en general, tant per part de l'Ajuntament de les Llosses com per part de, jo crec que si, la majoria, si no tots els ajuntaments i també el Consell Comarcal del Berguedà, que és el que ho ha organitzat tot, és bastant positiva en general. Sempre hi ha conductes incíviques, i sempre hi han sigut i per desgràcia sempre hi seran. Però sí que s'ha notat una menor afluència de gent i la majoria ho respectaven, sempre ja dic, hi ha el que es banya, hi ha el que llança brossa, aquest sempre hi és. Potser ens ha faltat la figura de l'informador, que aquest any no hi era, només hi havia la figura dels agents que anaven patrullant amunt i avall, i que de cara a propers anys potser sí que l'hauríem de tornar a incorporar. Tot i que aquesta no sigui una solució definitiva, Llimós considera important la col·laboració de tots els municipis que ressegueix la Riera de Merlès. Ja es plantejava difícil per tot l'augment de turisme d'interior que es preveia i tot el tema del coronavirus, ja era un any difícil. Però bueno, penso que, encara que no sigui la solució definitiva, que tots els ajuntaments siguem capaços de posar-nos d'acord i anar tots a una, ja és molt important. La Riera de Merlès és un dels diversos punts de bany en zones naturals del Ripollès que han patit restriccions durant aquest estiu per tal d'evitar massificacions i, per tant, la propagació de la Covid-19. És moment de fer una pausa i a la tornada parlarem amb l'agrupació sardanista d'Olot. Després que el coronavirus obligués a aturar tots els seus actes, aquest dissabte tornaran a sonar les sardanes a la Plec. Serà una audició a la plaça de Braus, d'Olot, i amb totes les mesures de seguretat. Tornem en uns minuts. Fins ara. Aprendre tècniques de lettering, tiffanies o ceràmica són algunes de les possibilitats que s'oferiran el proper curs a l'Escola Municipal de Belles Arts de Sant Joan les Fonts. Avui s'han obert les inscripcions per als tallers previstos per aquesta tardor i divendres celebren una jornada de portes obertes amb descomptes en les matrícules. Suma-t'hi i expressa és la crida que fa l'Escola Municipal de Belles Arts de Sant Joan les Fonts pel curs 2020-2021. Amb l'inici del setembre, el centre ha obert les inscripcions pels tallers que oferirà els propers mesos. No només continua amb els que ja impartia, sinó que amplia l'oferta formativa amb diferents cursos monogràfics per joves, adults i infants. Continua el curs de ceràmica, el de il·lustració, continua el curs de cistelleria, el de dibuix per a mainada, tenim el de restauració i customització de mobles, tenim el de costura. En aquest cas fem costura i d'altra banda patronatge i els nous, que serien el taller de Tiffany, el lettering i el teatre d'imaginació, que el tornem a oferir aquest any. Com ja ha fet durant el mes de juliol, l'Escola Sant Joanenca disposa de prou espai per oferir tallers presencials en grups reduïts i ha adaptat les instal·lacions a les mesures sociosanitàries. Principalment el que s'ha adaptat més és el tema de neteja. Aleshores, sempre, cada dia, es netegen les aules, es desinfecten i els alumnes, sobretot, sí que intentem que la mascareta i el rentat de mans i el gel hidroalcohòlic i tot això sigui constant. Tota la informació sobre els tallers i les inscripcions es pot trobar al web de l'EMBA, escolabellesarts.cat. A més, aquest divendres 4 de setembre s'oferirà una jornada de portes obertes durant la qual tots els alumnes que es matriculin tindran un 10% de descompte. Thank you.
Garatge Central us ofereix aquest espai. Divendres els van presentar les tres noves incorporacions a la Unió Esportiva Olot, Juan Delgado, Roger Escoruela i Albert Batalla. Tots tres demostren estar integrats en l'equip, però què és el que pot aportar cadascun d'ells? Ho anirem analitzant els propers dies. Comencem avui amb Juan Delgado. Té 26 anys i una àmplia experiència a la segona B. Juan Delgado arriba del Baracaldo amb ganes de progressar com a jugador amb la Unió Esportiva Olot. Tot i que del que més ha jugat és a davanter pur, Delgado creu que pot aportar més coses a l'equip al davant. A mi me gusta también no ser de área, sino también ir al espacio, intentar entrar un poco en juego y tal, pero bueno, siempre he solido jugar de delantero puro, a veces en alguna banda y tal, pero vamos, siempre de referencia. A banda de jugar el màxim possible i ajudar l'equip als objectius que es marqui, l'alacantí reconeix que arriba amb l'objectiu de recuperar confiança i poder demostrar el que val mitjançant el projecte de Raúl Garrido i la Unió Esportiva Olot. La verdad que me hace falta un año de estar arriba con el equipo, a nivel personal hacer goles, pero bueno, vamos a ir paso a paso, que he aprendido en estos años que si vas paso a paso y día a día te va mejor que si miras al futuro. Tot i que reconeix haver coincidit els terrenys de joc amb varis futbolistes, el que queda clar és que amb qui més pot connectar dins i fora del camp és amb Álvaro Salinas, amb qui ja va coincidir a la seva etapa a l'Hèrcules. Seguim parlant de la Unió Esportiva Olot perquè Adrià Ortega pren el relleu de Moi Dubé al capdavant del seu futbol femení, amb l'objectiu de dotar a les jugadores d'un sistema de joc. També vol enfortir una estructura que, d'altra banda, assegura haver trobat molt ben consolidada. La secció femenina de la Unió Esportiva Olot inicia aquesta temporada una nova etapa, sota la coordinació d'Adrià Ortega, que agafa el relleu que Moi Dubé va emprendre durant les darreres tres temporades. Ortega assegura haver-se trobat un projecte consolidat i amb una base, i es marca com a objectiu continuar i fer un pas més. Una de les coses que volem aplicar és un model de joc. Jo crec que és una cosa molt, molt important perquè tothom se senti identificat de seguida quan la gent va a veure l'Olot. Digui, ostres, l'Olot té una idea, un model de joc i que tothom tingui unes idees clares i també per ajudar més a les jugadores, si mai han de pujar a un equip superior, doncs que tinguin més facilitats. Adrià Ortega comptarà amb Albert Casadevall a la banqueta del primer equip, un perfil que pot aportar molt tècnicament i tàcticament a les jugadores, a més de portar sang nova. L'objectiu, segons Ortega, és continuar mirant amunt a la classificació de la primera divisió. Jo crec que com a objectiu, primerament, i el més important, és sempre tocar de peus a terra. Mai hem de buscar una cosa que sigui impossible o ficar-los una pressió extra a les jugadores. Jo crec que l'equip s'ha de tornar a consolidar a la part alta de la classificació, com l'any passat, i si pogués haver-hi un possible ascens, que mai serà una cosa demanada, seria una cosa molt important i que jo crec que fa anys que es mereixen. Un altre dels objectius que es marca el nou coordinador és seguir treballant la base. Enguany compta amb una estructura similar, un juvenil, un infantil, un alevi i un prebenjamí, amb la diferència que aquest últim enguany competirà de manera federada i no amb la Lliga del Consell Comarcal. El primer equip ja es troba aquests dies de pretemporada, tot esperant que se'ls comuniqui quina serà la data d'inici de la competició. Garatge Central us ha ofert aquest espai. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n.
Aquest dissabte torna l'aplec de la sardana Olot, enguany a la plaça de Braus i amb totes les mesures de seguretat. Serà una audició de sardanes per gaudir des dels respectius seients. Aquest dissabte tornaran les sardanes a Olot. Després que el coronavirus obligués a posar un punt i a part de totes les celebracions de l'entitat olotina, l'agrupació sardanista d'Olot ha decidit reprendre alguns dels seus actes. Dissabte, tot i que no serà ni el Parc Nou ni el Firal com és tradicional ni té res a veure amb la celebració de les festes d'altura, la plaça de Braus s'omplirà del so de la tenora i els flabiols amb una audició de sardanes amb la cobla La Principal d'Olot. La Principal d'Olot estarà al mig de la plaça, a baix, a l'arena. El públic assistent estarà situat a les grades i el que sentiran seran sardanes. Aquesta situació ens ha portat de que es potencia més ara el que són tot el tema de concerts o audicions, i amb això es pot fer una petita introducció del compositor de la sardana, del moment que es toca, a qui va dedicat, una mica d'història cultural, que de vegades això ens passava molt per alt perquè només anàvem que ballar. Des de l'entitat asseguren que seran estrictes a l'hora de complir amb les mesures de seguretat, entre elles l'aforament limitat, que és de 200 persones, i la distància entre elles, així com dur mascareta o la higiene de mans. I tothom assegut en els seus llocs i s'ha de treure una entrada prèvia, és a 0 euros. L'entrada es pot adquirir mitjançant el web d'Olot Cultura o bé a les taquilles del Teatre Principal. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. Anem a conèixer breument el temps per les properes hores. S'espera un dimecres bastant tranquil, però amb temperatures que s'enfilaran mica en mica. A la tarda creixeran nuvolades puntuals que poden tapar el cel i fins i tot descarregar algun ruixat en forma de tempesta. No s'esperen pluges tan intenses com ahir, per això. Demà l'estabilitat s'instaurarà a la comarca i el sol serà el protagonista al llarg de tota la jornada. Les màximes seran suaus, amb valors que fregaran els 25 graus. Sergi Càrceles els amplia tot seguit aquesta informació meteorològica. Recordem a aquesta hora quins han estat els principals arguments informatius del dia. El director de les àrees bàsiques de salut d'Olot i Besalú, Josep Lluís Nicolau, ha fet un balanç positiu de l'atenció sanitària als centres d'atenció primària d'Olot i Besalú durant l'estiu davant la pandèmia, tenint en compte les vacances del personal sanitari. Adverteix, però, que cal seguir extremant les mesures de protecció de cares a la tardor. L'Ajuntament d'Olot ha publicat la guia d'activitats extraescolars 5PM, enguany en un format digital. Per aquest nou curs es preveuen una seixantena d'activitats de temàtiques diverses. Adrià Ortega pren el relleu de Moi Dubé al capdavant del futbol femení de la Unió Esportiva Olot, amb l'objectiu de dotar les jugadores d'un sistema de joc. També vol enfortir una estructura que assegura haver trobat molt ben consolidada. Aquest dissabte torna l'aplec de la sardana a Olot, enguany a la plaça de Braus i amb totes les mesures de seguretat. Serà una audició de sardanes per gaudir des de la graderia. Això és tot de moment. Més informació al portal web garrotxadigital.cat i a les xarxes socials d'Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Que passin una bona tarda. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Bon dimecres! Esperem una jornada molt tranquil·la a primeres hores del matí i a la tarda ja amb més complicacions. De moment podem veure aquí aquestes imatges d'Anton i Lora a prop del Cadí, amb aquesta inversió tèrmica que vam tenir ahir i que va fer doncs, que a cotes baixes la temperatura mínima fos molt baixa.
De moment, esperem una tarda més moguda, amb nuvolositat i fins i tot alguna pluja i tempesta puntual que pot afectar a la comarca. Precipitacions que poden acumular entre 2 i 10 litres per metre quadrat. Unes temperatures màximes que avui encara seran bastant suaus a causa d'aquests núvols i les màximes no estan previstes que pugin dels 24-25 graus. Les mínimes, això sí, seran fredes, fregant els 9-10 graus. Per demà esperem molta més tranquil·litat, una gran presència del sol i absència de núvols, només alguns que creixeran per la tarda però sense pluges. I a les regions veïnes demà esperem també molta calma, només alguns núvols baixos que afectaran a la zona interior de Vic, també Pirineu i Prepirineu. Demà no s'esperen pluges, les màximes augmentaran 1 o 2 graus més. I pels pròxims dies doncs, seguirem amb aquesta dinàmica anticiclònica, amb un gran predomini del sol i unes temperatures màximes que mica en mica aniran pujant. Està previst que aquest divendres i dissabte el termòmetre ja pugui arribar un altre cop als 29-30 graus. I acabem amb aquesta imatge d'en Carles Pujolà des de Garbet i Borró, una zona doncs, molt assolellada que doncs, ens dona el preludi del que podrem fer segurament aquest cap de setmana. Amb una gran presència del sol i temperatures elevades, seran moments ideals per tornar a la platja i aprofitar aquests últims dies d'estiu. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem